Hola, bon dia, senyores i senyores, i estem a Sant Joan de les Fonts, és un poble molt maco. Senyores i senyores, estem aquí, aquest local és molt maco de Sant Joan. Senyores i senyores, parlarem d'una senyoreta, és l'alcaldessa d'aquest poble, ha treballat molt i molt i molt. Per què? Senyores i senyores, m'agradaria a la gent, aquesta alcaldessa, té una gran cor, ha fet coses molt maques a aquest poble. I clar, nosaltres parlem d'una persona que vale molt, intel·ligent, artista. És esta alcaldessa d'aquest poble. Nosaltres som artistes de YouTube i sempre parlarem de la gent bona. La gent que no és bona no en parlarem mai. Sempre parlarem de la gent que ha fet coses i és com nosaltres som artistes, som del YouTube i tal, i parlarem de los pobles catalans i la cultura catalana. I a més nosaltres viuem en aquest poble i he trobat una senyoreta, una alcaldessa de gran nivell, una dona jove, treballa molt, ha fet moltes coses. Senyores i senyores, parlarem del primer. De fet, aquesta dona, aquesta alcaldessa, mira molt a la gent gran i la gent jove. Per què? La gent jove, parlarem de la gent gran, perquè la gent gran abans jubilen abans, tenen un sou baix, i clar, per agafar el cotxe i anar a Olot a comprar i tot això costa molt. Aquest poble, la majoria són gent gran i discapacitat, no tenen, i han jubilat fa temps. I el preu que cobren de jubilació per agafar el cotxe i anar, i tot car, perquè aquesta alcaldessa, com ho mirava, parlem de la gent jove i la gent gran, ha fet un premi super. Per exemple, aquesta senyora gran estava tancada a casa tot el dia. Fins que anava a tenir que venir la seva família, aquesta alcaldessa mirava la gent gran. Ha fet el premi super. La senyora gran ara té un avantatge per sortir. Ja fa una xerrada, agafa el seu carro per anar a Olot, i agafa autobús o un cotxe i la gent gran, ja saps que es costa molt de sortir. Ara ha fet l'altre súper. Parlarem d'aquesta alcaldessa. Mira la gent gran i la gent jove. Per què? La gent gran ja troba ara dos. Si no troba una cosa aquest súper, va a l'altre. I a més variava el preu i tot això. I a més la gent gran tindrà més llibertat, més animar molt, per surt i trobar gent, fan xerrades, su carro, no, surtin cada dia de casa, perquè jo tinc una veïna, m'ha explicat això. Per això parlarem d'aquesta alcaldessa mirant molt a la gent gran, i a més la gent jove ja troba feina, ara tots són pers, i molta gent jove troba feina, no va agafar el cotxe i va a buscar a les preses, a Olot, al Camprodon, per anar a treballar un súper i ha fet dos. Això és intel·ligent. Aquesta alcaldessa, i ha fet molt, molt, perquè nosaltres parlem d'aquesta alcaldessa, té una gran cor, a més una persona intel·ligent. Clar, quatre dies que ha governat aquí, nosaltres mirarem, el poble ha canviat per tot arreu, obres, i ha fet aquesta caravana, s'ha fet un camp allà, clar, allà parlarem d'aquest camp d'allà, la gent ha queixat molt, camp ja estava ara, però clar, ara, aquests, el camp que ha fet d'allà, la gent vine amb els nens petits, no tenen força per tirar la pilota, la sortirà del camp. Però clar, la família vine a fer un parpacú allà, i ara ja ha xerrat amb la gent, està molt content amb aquests camps que ha fet aquesta alcaldessa, perquè mirava a tot arreu, a la gent gran, a los turistes, a tot arreu. I ha fet aquest camp, ara vinen la gent a fer un parpacú allà i tenen mainades, i la mainada es borren molt allà. Però clar, quan trobes un camp maco, els nens petits juguen allà a pilota. I no tenen força per, clar, ha fet, ha mirat la gent que vinen d'Olot, vinen de Campo, fan una parpacú allà, una família, i d'aquí vinen de la Canya o d'aquí del poble, i a els nens, tires una pilota i estan a jugar. La família està content, això intel·ligent, per aquest camp que ha fet. A més ha fet aquest joc, no va ficar-lo al mig. Clar, farà nosa, però aquest allà, per als nens que vinin amb la seva família. Perquè els nens grans, diumenge i dissabte, van al futbol, però vinen els petits i juguen allà en aquest camp. Doncs aquesta alcaldessa intel·ligent ha fet aquest camp allà. Quan vinen una família,
troben d'on jugar els nens i la família fruten, xerrades, fan barbacoa amb tranquil·litat i els nens ja, ja estan feliç, juguen, hi ha pilota, juguen de tot. Senyores i senyores, parlarem d'aquesta senyorita, aquesta alcaldessa, és una dona catalana, jove, intel·ligent i a més tiene una gran cor. Per què? Saluda tothom, fa feines molt, ajuda tothom, això valora molt. És perquè és una dona i és artista també, és política i artista, per què? També ha fet una escola de nens i tot això, de pintora i tot això, i clar, això ja veus que és una dona artista, dona molt. Com nosaltres som artistes, som de YouTube, però el món sigui a nosaltres i sempre parlarem de la gent bona i valorarem aquests pobles catalans. I clar, a mi m'ha agradat molt aquesta alcaldessa per les coses que ha fet. Fa poc temps, dos sopers. Tu, imagina't, tantes anys que han passat aquest poble i mai... clar, aquesta alcaldessa, perquè m'ha llamat l'atenció a fer vídeos per aquesta alcaldessa i m'agradaria que sigui aquí i votarem per aquesta alcaldessa. Saps per què? Perquè és intel·ligent. 4 dies que ha governat, que ha canviat moltíssim. Mira, aquests, per exemple, a la canya, darrere del camp del futbol, la gent que camina d'aquí, allà no puc sortir. Amb un tractor ja estava ple de... Però ara, mira com ha arreglat, darrere del camp, ara, de la canya, passa un trailer allà, clar, camines, tot i està arreglat, tot està reformat. Això és intel·ligent per la gent de la canya, la gent de Sant Joan. Esta alcaldessa mira molt a la gent del poble, i la gent gran i la gent jove, i ha fet moltes coses. Nosaltres t'hi deixarem, per exemple, aquest que ha fet aquí, això d'on està, el, per exemple, aquest parc de caravanes, ja ves com ho ha arreglat, i la gent viene de tot arreu, allà, a vegades arribes, la gent contenta, tinc les coses ben fet, però clar, 4 dies, ara t'ensenyaré moltes coses que ha fet. Senyores i senyores, nosaltres sempre valorarem la dona catalana, i les pobles catalans, macos, i a més valorarem molt, molt aquest poble, de Sant Joan de les Fonts és un poble més maco del món. I gràcies a la gent de l'Ajuntament, com ho treballen, un equip, i a més amb l'alcaldessa, que ha fet unes coses importants, importantíssim, perquè s'ha canviat totalment de tot. Per això nosaltres sempre parlarem de la gent bona. M'agradaria votarem perquè aquesta sigui la gent així, jove, intel·ligent, canvia de 4 dies moltes coses. Però amb aquest súper, per exemple, és difícil de fer 2 sopes a un poble tan petit. Però la gent que és un poble petit, la gent gran, una gran, hi ha bodegues, hi ha tot això, però no n'hi ha suficient. Vostè, vas a una bodega, trobes una cosa, trobes l'altra, i el preu canvia molt. Senyores i senyores, felicitem aquesta alcaldessa i és sort, i donarem sort perquè, senyores i senyores, s'ha mirat aquesta alcaldessa com treballa. Treballa d'una manera intel·ligent i això vale molt per la gent del poble. Nosaltres, com som artistes de YouTube, parlarem de les pobles catalans. Nosaltres hem parlat de Camprodon, parlat de Banyoles, de tot arreu, de Castelldefels, però clar, aquest poble és diferent i gràcies a l'alcaldessa i donarem sort a l'alcaldessa i davant i estem sempre amb la gent bona i la gent que treballa i moltes gràcies.